La veritat és que superbé, estem bastant contents, han entrenat molt bé. Tots els conceptes que han intentat portar a terme en el camp jo crec que els han digerit bé i jo les torno a veure amb moltes ganes de tornar a competir. Doncs jo crec que serà un partit molt competitiu, molt difícil per nosaltres. Crec que ens trobarem un context molt diferent al d'aquí a la ciutat esportiva i crec que això és molt nutritiu de cara al grup, perquè quan comencem la temporada tots els partits no seran iguals. Llavors, amb ganes de que elles es trobin en elements diferents i a veure com els superem. Doncs jo em trobo molt content, la veritat és que molt content. Estic super satisfet amb com està anant tot i bueno, tinc molt bones sensacions, és que no puc dir una altra cosa. Amb ganes de que comenci la competició, de que comenci la lliga i amb ganes de donar-ho tot i de, sobretot, refrendar aquestes bones sensacions que jo parlo per mi, però crec que és una mica global les sensacions que tenim.